Hola, què tal? Molt bona tarda. Segons l'Escola de Comerç i Distribució de Terrassa, el comerç suposa a Catalunya un 30% del PIB, per davant de la indústria manufacturera. Des de l'Escola hi reivindica el sector i es recorda que té més pes econòmic del que habitualment se li atribueix. Des de l'Escodi reivindiquen la importància del comerç en la reactivació econòmica i la generació de llocs de treball. I és que, segons l'Escola, al sector comercial se li atribueix menys pes del que realment té. Prova de la rellevància del sector és l'alt índex d'inserció laboral que tenen els graduats de l'Escola. L'Escodi reivindica el paper del sector comerç en l'economia catalana. Segons l'Escola de Comerç i Distribució, el retail suposa a Catalunya un 30% del producte interior brut per davant de la indústria manufacturera. Des de l'Escola volen posar en relleu que el sector comerç té més pes real del que habitualment se li atribueix. A més, diuen, indirectament genera llocs de treball en altres sectors, com la indústria en el cas de les grans cadenes de moda i l'agricultura en el cas de les grans cadenes d'alimentació. A la pràctica, doncs, el comerç està generant una riquesa que s'atribueix a altres sectors. A Catalunya el comerç és un punt fort, o sigui, tenim un coneixement i un teixit empresarial al que no li estem donant valor i on sistemàticament li hem anat posant l'etiqueta de petit i d'espècie en perill d'extinció, i el que nosaltres volem reivindicar és que hi ha joves empresaris que estan dedicats al món del comerç, que tenen ganes de créixer i d'expandir-se i que és bo que d'alguna manera, des de tots els fronts, en siguem conscients i se'ls ajudi a créixer. La directora de l'Escodi confia que la societat sigui conscient de la importància del comerç per l'economia i els emprenedors els demana que mirin a altres mercats i també a internet si troben dificultats d'expansió comercial a Catalunya. Que el nostre mercat està estancat. Per això dic que és important pensar en gran. I a l'hora de pensar en gran vol dir, si aquí no estem venent, però nosaltres som bons muntant botigues i tenim en aquests moments un referent que és Barcelona, que ens pot ajudar a sortir a fora i anar a vendre a altres mercats, doncs per què entestar-nos en vendre a Catalunya si potser podem anar a vendre al nord d'Àfrica o als països de l'est obrint botigues. Vull dir, poden ser inversions molt rentables, però dic que hem de pensar una mica més en gran. Prova de la importància que té avui el sector comerç és que un 62% dels alumnes graduats per l'Escodi al juliol ja tenen feina. L'estudi l'han realitzat 2 alumnes de l'Escola de Comerç i Distribució, 2 professors i 2 membres de la Comissió de Retail del col·legi.